Molt bona nit, benvinguts al Panorama Municipal de Molins de Rei. I avui ja 10 de desembre del 2024, que ja al proper programa ja estarem al 2025, com no. Molt bona nit, senyor alcalde. Molt bona nit. Preparant motors per diumenge. Per diumenge, per dissabte, per divendres... No, per diumenge, per diumenge. A veure, que això... Diumenge tenim dia. Diumenge hi haurà ja la inauguració i portes obertes del Museu del Renaixement. Bueno, i per dimecres, diria, no? És a dir, diumenge és un dia molt important perquè és la inauguració, és evident, i per tant és un dia molt esperat que es visualitzaran molta feina, moltes hores de dedicació, l'esforç de molts professionals també, la col·laboració de moltes administracions i certament aquesta festa, una mica de cerimònia d'inauguració que farem amb un cert espectacle i que al final el que permetrà és fer una jornada de portes obertes del museu, ara sí ja amb totes les obres en el seu lloc, amb tots els dispositius que havíem de tenir ja preparats, amb les darreres incorporacions que hem fet en aquestes últimes setmanes i amb una jornada que s'acabarà amb aquestes portes obertes fins a 7 de la tarda del mateix diumenge. Després, com que l'horari que hem dit del museu és que els dilluns i dimarts de cara al públic estarà tancat, no així els grups escolars que ho vulguin visitar, doncs esperant també, per això li deia el dimecres, dia 18 de desembre, que ja serà el primer dia que el museu obrirà les portes obertes i que començarà evidentment, a cobrar l'entrada, com tot equipament cultural que també té un pagament d'entrada. I, per tant, un nou equipament, una nova oferta cultural que s'afegeix al municipi, a la comarca i en aquest període nadalenc, que també ens il·lusiona, perquè és una època que volem motius per quedar-nos a casa i disfrutar dels nostres municipis i de la nostra comarca. I, per tant, des d'aquest punt de vista, creiem també que la data és molt adequada per obrir i per disposar d'aquest nou Museu del Renaixement al Palau de Requesens a Molins de Rei. Bé, tots els museus mereixen la seva atenció i l'admiració per la gent que els fa, que els crea, que els manté, que els divulga, però en el cas del Museu del Renaixement jo crec que és un aconteixement de país, també. Així s'ho vam vendre ahir i així jo crec que ho han captat els mitjans nacionals que van venir ahir a la presentació d'aquest nou equipament, que a més va tenir la presència del director del Museu Nacional d'Art de Catalunya, en Pepe Serra, que ha estat un gran col·laborador en aquest projecte, i així van captar una època de cultura, de coneixement, de la història del país, que no tenia un equipament dedicat exclusivament a la seva explicació, i com molts van destacar ahir, van captar, jo crec, perfectament, no és que un municipi qualsevol hagués dit, mira, com aquesta etapa no està ocupada, vaig a fer un nou edifici i vaig a fer el Museu del Renaixement. Això ho hem fet a Molins de Rei perquè tenim un edifici que s'erigeix en el segle XV i XVI, bàsicament, que passen determinats aconteixements històrics, amb l'arribada, entre d'altres, de Carles V al segle XVI a Molins de Rei, i per tant el que hem fet és ocupar aquest espai de la historiografia i de l'exposició a nivell català, però alhora també recuperar un patrimoni històric a Molins de Rei. I si em permet, a més, a mi m'agrada explicar aquests dies que d'aquesta manera culminem tota la recuperació iniciada fa molt de temps, amb tota la recuperació al centre de la vila de Molins de Rei. La nostra Ametlla, que és la seu central de la nostra activitat associativa, festiva, del nostre comerç, de la nostra restauració, que s'expandeix entre la plaça de l'Ajuntament i la plaça de la Creu, i que té aquesta ametlla entre el carrer Major i el carrer de Baix, doncs el primer que hem d'explicar és que obeeix aquesta ordenació dels carrers precisament a l'existència del Palau de Requesens. I, per tant, el que ara fem és culminar amb un procés que va començar en el seu moment, primer amb l'adquisició pública d'aquest equipament, d'aquest edifici, que era privat, després començant establint la plataforma única, les plataformes de vianants del carrer Major, ja en aquella època del 1990 també, i escolti, això es va accelerar en el moment que es va recuperar pel Gaudi tota la plaça de Palau i culmina amb aquesta recuperació del patrimoni del Palau de Requesens i l'ubicació d'un Museu del Renaixement. Per tant, ara podem dir que tots els carrers i les places estan a plataforma única
des de la plaça de l'Ajuntament a la plaça de la Creu, carrer Major, carrer de Baix, i el que hi ha pel mig, també amb la recentment estrenada carrer Boters i carrer Ponent. Hem recuperat la plaça, en el seu moment la plaça del Mercat, ara el pati de Palau, i ara amb un equipament de primer nivell com el Museu del Renaixement al Palau de Requesens. Bé, la gent de Molins de Rei es pot sentir molt orgullosa d'aquest museu, però també es convida a la gent de tot el país perquè vinguin a Molins de Rei, perquè a partir d'ara, bueno, a partir d'ara no, ja fa temps que Molins de Rei té un nom a la història, no només per la Fira de la Candelera, que atrau a tanta gent del país, sinó que el museu serà també un pols d'atracció, anem a dir, turístic-cultural, no? I és una manera també d'aprofitar perquè molta gent conegui Molins de Rei, el seu comerç, la seva restauració, no? I bé, no deixa de ser que Molins de Rei segueix sent el poble viu que volen la gent de Molins. És així, i nosaltres hem de continuar treballant per donar motius a que la gent ens visiti i utilitzi i consumeixi el nostre comerç local i també la nostra restauració i les oportunitats i les activitats que es fan a Molins de Rei, no? I fixi's que aquest museu ens permetrà tenir altres serveis, no? Ja podem dir que tindrem una oficina de turisme que ha estat ja certificada per la Generalitat de Catalunya. Per tant, aprofitant, no és que tinguem més personal, aprofitant el personal del museu, doncs tindrem personal que el que farà és també informar sobre tota l'atractivitat de Molins de Rei, que podrà explicar que tenim un festival del terror que li va la cua al Festival de Sitges, com molt bé ha dit vostè, que tenim una Fira de Candelera que l'any 2026 farà 175 anys d'existència, la més antiga del seu entorn i de les més antigues de Catalunya, però que també té una festa major impressionant, que comença a tenir un carnaval que es comença a sentir parlar del carnaval, però que també té uns paratges naturals com la Serra de Collserola, el riu Llobregat, que també hem finalitzat la recuperació de l'altre edifici històric del centre del poble, com l'edifici del Molí, que va acollir l'antiga fàbrica Ferrimora, que hem finalitzat ara la seva rehabilitació, que per tant també parla d'un altre moment d'esplendor de Molins de Rei, que és el segle XIX i aquesta revolució industrial, que coincideix també amb l'arribada del ferrocarril, que és la segona línia de ferrocarril de Catalunya, la de Barcelona a Molins de Rei. Per tant, un lloc on a donar a conèixer també inclús la informació sobre aquelles entitats centenàries com la PENI, com el Foment, com la Federació Obrera, com el nostre espai de memòria democràtica que tenim a la Federació Obrera i, com li deia al començament, com també la nostra restauració, el nostre comerç. Per tant, això és el que ens permetrà tenir obert aquest museu, però és que al damunt també ens permetrà que es faci més difusió del que ha comportat també aquest museu, que és l'establiment de la Càtedra d'Estudis del Renaixement de Molins de Rei amb la Universitat de Barcelona. Tot just fa 2 setmanes es va entregar ja el segon premi final de tesina de màster, promogut per la pròpia Càtedra d'Estudis del Renaixement. Per tant, teníem clar que hem recuperat el continent, l'edifici, i hem ubicat obres d'art que ahir mateix el director del Marc deia que jo no les podia exhibir, i per tant me n'alegro moltíssim que s'hagi rehabilitat aquest edifici amb uns ítems de qualitat que ja voldrien molts altres museus, i és que al damunt connectarem i donarem a difondre i a conèixer i a redescobrir la història de Molins de Rei, i al damunt també amb aquesta atractivitat per Molins de Rei. Insisteixo que, d'acord, és coneguda al seu entorn, jo crec, però necessitem continuar avançant per continuar mantenint aquests estatus de visitants a Molins de Rei. Bé, i també ha anomenat l'espai El Molí, aquesta antiga fàbrica tèxtil, no? Era de Molins de Rei. Jo la veritat és que aplaudeixo, personalment aplaudeixo molt el fet de recuperar edificis històrics que han tingut la seva importància, i que sembla que al pas dels anys hi ha gent que els diu això ja és vell, anem a tirar-ho a terra, recuperar-ho és una gran cosa. Però volia enllaçar amb això perquè ara que acabaran les classes, que la gent diu vacances no, que teniu exàmens al gener. Han organitzat una aula d'estudi en aquest espai del Molí. Aquest edifici, com vostè recordarà, i els que ens estan veient i expliquem, té la nau
longitudinal, diguéssim, la transversal, que és la que té 4 plantes i la que en la segona i tercera planta té la biblioteca, no? Però després té l'annex, el que eren les antigues oficines de la fàbrica, no? I ara també hem recuperat aquest edifici, que té 3 plantes, no? I són pràcticament 80 metres per planta la primera i segona, i a la tercera 100 metres quadrats de planta, no? I en allà, a més, hem fet una recuperació museística, també. En allà hi ha les galeries del pas de l'aigua, de les galeries. S'ha recuperat des d'un punt de vista també històric i arquitectònic, no? Més enllà de les descobertes que es va fer amb el molí, amb aquella turbina única a Catalunya que està present quan ara s'entra a la biblioteca. Per tant, primera premissa que li comentaria, que estic completament d'acord, no? Això ho tenen molt present els tècnics de l'àrea metropolitana, no? El primer que hem de fer per aplicar els objectius de desenvolupament sostenible és tot aquell edifici que puguem recuperar. És molt més sostenible recuperar aquell edifici que fer-ne un de nou a un altre lloc, no? Anem a recuperar el que tenim, que a més ens permet explicar la nostra història. I a mi m'agrada molt explicar la història de Molins de Rei en aquests moments d'importància, al segle XVI amb el Palau de Requesens, al segle XIX amb aquest edifici al Molí, i enmig saber que aquell edifici al Molí funcionava perquè hi havia un rec vell que va donar origen al Canal de l'Infança el 1819, i per tant que va transformar el regadiu de la vora esquerra del Llobregat. Bé, doncs ara tot aquest edifici del mòdul C, que li diem, ho dedicarem a usos per la joventut. Ara temporalment és veritat que hi ha uns treballadors municipals, perquè hem hagut de desallotjar l'edifici de Can Ametller, perquè hi estem fent unes obres temporalment durant 4 o 5 mesos, però el que ja podem començar a fer és dir, ja ho estan gaudint des d'ahir al matí, és que la planta segona d'aquest edifici sempre estarà a disposició dels estudiants i, per tant, d'aquestes aules d'estudi, no només com fèiem fins ara, en aquells moments previs als exàmens, sinó ara tot l'any. Ara tot l'any ha començat. Ara, el 9 de desembre i dilluns, i ja podem dir que els joves de Molins, joves i no tan joves, els que vulguin anar a estudiar i a treballar, a tenir un punt de tranquil·litat, segurament de desconnexió dels mòbils, de concentració o de compartir taula amb companys per fer algun treball conjunt, poden anar en aquest edifici que estem treballant perquè estarà funcionant tot l'any i estem treballant perquè estigui funcionant els 365 dies de l'any, amb un sistema d'accés que tenen altres equipaments, altres municipis de la comarca, on pugui haver un control d'accés extern amb càmeres i que realment sense la despesa del personal, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, doncs aquell equipament es pugui fer-se ús d'aquell equipament i la gent adaptant-se als horaris de cadascú, perquè aquestes reflexions ho deien molts alumnes, deien, escolta, és que jo a vegades no tinc els exàmens quatrimestrals, els tinc trimestrals, escolta, no, és que jo voldria anar... Bé, doncs el que hem pensat és que hi ha un edifici, si més no, la segona planta d'aquest edifici, que estarà per a hores d'estudi. I en el futur, d'aquí uns mesos, volem que la primera planta sigui un punt de trobada dels joves, on també tinguin un lloc estable el Consell d'Infants i el Consell d'Adolescents, i a la planta baixa sigui a l'espai d'atenció als joves, amb els tècnics municipals que estan per assessorar, per acompanyar o per informar en els joves amb aquest punt d'informació de joves i altres serveis que estan enfocats bàsicament al públic jove. Per tant, un edifici dedicat exclusivament als joves de Molins de Rei. Que se'l facin seu i que el respectin i respectin la convivència. Bé, tenim trucada, senyor alcalde. Anem a canviar de tema. Ens truquen del terraplè. I el veí, perquè és un senyor que ens truca, diu: seré pare al febrer. Prepara't. Es prepari. Diu, i si els dic la veritat estic una mica escagarrinat. M'han dit que des de l'Ajuntament es fan uns cursets o tallers pels pares. És així? I pregunta, si és així, on puc assabentar-me, no? Primer desitjar que tot vagi bé, i que aquesta part final la gaudeixi plenament, i després també amb l'arribada de l'infant. Fem cursos de com ser pare, de llocs de trobada, i jo li diria que tota la informació la pot trobar al web. Jo ara mateix no li diria si és demà, dissabte que ve o dimarts que ve, però que busqui al web municipal, sinó que es doni d'alta també del WhatsApp de l'Ajuntament, on rebrà totes les activitats que fa l'Ajuntament, i allà trobarà tota la informació a partir d'aquestes xerrades que estem donant a conèixer també per acompanyar també en aquests casos, perquè ningú
ningú ve sabut de tot, no? I per tant, hi ha moments en què a vegades, ni que sigui compartir amb altres pares, no? Els moments d'incertesa o no, sempre va molt bé i per tant li recomano que visiti la pàgina web o que es doni d'alta el WhatsApp del telèfon de l'Ajuntament que rebrà tota la informació. Doncs a part de felicitar aquest veí i la seva parella, perquè també, clar, un o altre amb això té feines diferents, però vull dir complementàries. Vostès a Molins de Rei també fan aquesta recepció dels nens que neixen a Molins? Perquè estic veient que molts ajuntaments fan això de la benvinguda als nadons, que ja veus algun que ja camina i tot, perquè segons com els hi agafa. Ho vam fer el 2011, després no sé per què es va quedar interromput i després és veritat que quan ho volíem reprendre va venir la Covid i tampoc ho vam fer. I per tant ara no ho fem. Sí que és veritat que sí que reben una carta meva sempre de felicitació i d'informació d'on trobaran tots els serveis pels nous pares, i no només des d'aquest punt de vista si volen fer alguna formació, sinó també els serveis municipals, els serveis de llars d'infants, etc. Això ho reben, la informació la tenen. Ara, un acte a vegades ho vam començar a fer, tampoc és veritat que no ens acabava de funcionar l'assistència, mai saps quin dia és l'adequat, però bé, no ho descartem perquè és veritat que quan ho vam començar a voler recuperar de nou va venir la Covid i ja es van estroncar uns quants programes, la veritat. Clar, perquè ara els nous pares després comencen a tenir unes certes preocupacions a part de canviar bolquers i que el nen mengi, que creixi, que faci el pes i tot això, és les llars d'infants, les escoles. A Molins de Rei sempre han tingut una ocupació raonable, i no sé si ara, perquè jo estic veient que a Molins de Rei hi ha molta gent jove que està fent famílies, que estan naixent molts nens i tal, habitatges, etc., que vas veient que la població va creixent d'una manera gradual, però va creixent. Està ben dimensionat a l'espai escolar? Això depèn qui li pregunti, no? Segurament nosaltres és veritat que ara fa 2 anys, quan es va establir la gratuïtat de l'I2, allò va desmuntar en part l'oferta, diguéssim, l'acompassament que hi havia entre oferta i demanda. Nosaltres feia temps que no teníem llista d'esperes, però quan es va establir la gratuïtat de l'I2 se'ns va generar una llista d'espera. En paral·lel, nosaltres vam crear noves places de llars d'infants i li puc dir que hem creat 4 grups més de llars d'infants en els 2 últims anys. De manera que aquest any pràcticament hem esgotat les llistes d'espera. I pràcticament les llistes d'espera han estat mínimes. No vol dir que les haguem exhaurit completament, però hem tingut molta capacitat d'absorbir pràcticament tota la demanda que hi havia per les places de llars d'infants. També és veritat que comptem amb algunes llars d'infants privades, que també supleixen aquesta banca a vegades de llars d'infants municipals i, per tant, ara hem de veure com s'acabarà comportant. Les nostres dades, malgrat ens ve gent i malgrat sí que està havent-hi creixement, és que això fa mal d'explicar, diguéssim, des d'un punt de vista que la natalitat continua disminuint. I, per tant, nosaltres ara, precisament, hem de veure com quedarà la inscripció, o sigui, l'oferta de l'I3, que ja és quan tenen 3 anys, del curs 25-26. Aviat tindrem una reunió amb el Departament d'Educació i hem de veure si es mantenen tots els grups, si ens venen amb una oferta diferent, perquè ara mateix en l'I3 no tenim els números de grups que teníem ara fa 5 anys. A Molins s'havia arribat a tenir 11 grups i un ràtio de 25, que això volia dir pràcticament quasi 325, una mica més de 325 nanos per any, i nosaltres estem tenint ara aproximadament uns 220-210 nanos per any. És a dir, la natalitat ha baixat i la pressió, és a dir, la població se'ns està envellint en aquest sentit. A partir d'aquí nosaltres també estem disposats, evidentment, en línia de les ajudes que vagi fent la Generalitat, que també treu ajudes per la creació de noves places d'infants, a estudiar com va creixent i com es va comportant aquesta demanda i quina manera podem resoldre si és que hi ha un dèficit d'oferta. Bé, com van arribant dades, hi ha temes diferents, però ara la que m'acaba d'entrar, que ens truquen del barri del Canal, una mica relacionat amb... Diu, estic veient el programa i he escoltat el tema dels cursets per a pares. M'ha semblat extraordinari, ojalà ho haguessin tingut els que ara som ja besavis.
Per tant, felicitats per la iniciativa. I ja posats, fan algun curset per a com cuidar a la gent gran? El meu marit i jo tenim 85 i 83 anys i encara ens valem sols, però necessitem una mica d'ajut. Però no volem sentir-nos com una càrrega i de tant en tant, segons com ens ajuden i per a voler cuidar-nos, ens en sentim. I si algú pogués ensenyar com fer-ho, seria millor per tots. Primer, li agraeixo el comentari que ha fet. Primer de tot diria aquesta parella al canal. Si ja tenen el servei de teleassistència, perquè amb 85 anys, malgrat no visquin sols, tindrien dret a tenir-ho, i per tant això és molt important, que en cas que hi hagi un accident, de seguida pitgen un botó i hi ha una persona que està a la seva atenció a l'altra banda de l'interfono. Segon, evidentment que s'adrecin a serveis socials de l'Ajuntament, perquè aquí els podran pautar. Des d'un punt de vista de començar a tenir el servei d'assistència domiciliària, que és el primer que entenc jo que és una petita ajuda, que llavors ja són professionals que tenen cures. I després la tercera, si és algun familiar, també en alguna ocasió hem fet cursos de com cuidar primer s'han de cuidar els cuidadors, que això també és molt important. A vegades els cuidadors s'aboquen a una família i deixen de cuidar-se ells mateixos, i per tal de cuidar t'has de cuidar també. I després també, evidentment, la formació que han de tenir els cuidadors. Per tant, normalment sí que la formació l'anem fent una mica tota, però jo li diria que en aquest cas concret es posin en contacte amb serveis socials perquè estiguin, diguéssim, controlats des d'una perspectiva que un matrimoni, una parella de 85 anys, ha de tenir dret a una sèrie de serveis, que segurament, pel que em diu, ells fins ara no ho han necessitat, i aquesta és la millor notícia, però a partir d'ara segurament poden esdevenir i poden venir necessitats que més val que estiguin controlats per serveis socials, que és on poden redirigir. Si necessiten primer un SAT, si no tenen el servei de teleassistència, això és el primer que haurà de venir, i si a partir d'aquí es poden venir serveis per tal que estiguin cuidats i mai hagin de sentir el que deixava intuir una mica en aquesta intervenció, que han de ser una nosa. Mai una parella, mai un matrimoni de 85 anys és una nosa, és una persona que necessita la solidaritat intergeneracional per tot el que han fet i per justícia. Per tant, aquesta és la realitat de la societat a la que anem. Necessitem tenir cura de la gent gran. I a més, la gent gran que més o menys físicament estan bé i poden fer moltes coses. Vull dir que també al poble hi ha moltes activitats en les que poden participar, però probablement són una parella que estan en alguna entitat o alguna cosa tota la vida, però vull dir que per la gent gran... I jo sé que vostè té relació amb una altra d'aquestes. A Molins de Rei ara fa un any es va crear l'aula d'extensió de la gent gran, universitària. I només amb això s'estan fent una sèrie de xerrades i activitats magnífiques, i per tant, com diu, hi ha això, però hi ha els corals de cant, hi ha les activitats de la gent gran, hi ha moltes activitats si la gent mínimament se sent amb voluntat de participar i de socialitzar i de fer una mínima activitat. Sí, perquè sociabilitzar és donar vitamines al cos i a la ment. És qualitat de vida. Molt bé. Ens n'anem al barri de la Granja i el veïó veïna que truca fa una pregunta senzilleta. Tornaran a fer la fàbrica dels somnis? Sí. La tornarem a fer, això ho fa l'entitat que organitza tota la cavalgada de Reis, es farà la fàbrica dels somnis, es tornarà a fer a l'edifici del Molí, a la planta baixa de l'edifici del Molí, i els diria, segurament aquest any la veurem amb tota la seva potència. Perquè, com saben, s'ha anat desplegant per anys, i és veritat que aquest any han rebut una darrera ajuda econòmica per tal de desplegar al màxim el que havia de ser la escenificació d'aquesta fàbrica dels somnis, i ocupar part dels espais que l'any passat no es van acabar d'ocupar de la planta baixa del Molí. Per tant, sí, el dia 27, crec que és el dia 27, que ja està reservat en el calendari, que hem de fer la recepció i la rebuda al Patge Amalí, que prepararà amb molta il·lusió l'arribada de ses majestats als Reis d'Orient, i durant tot aquell període, des del dia 28 fins al dia 4, estarà oberta la fàbrica dels somnis. S'han de fer alguna cita prèvia o així per visitar-la, o és portes obertes i van passant les famílies? S'havia de fer en el seu moment. Jo crec que ara
millor reservar, però també si es pot anar en el seu moment jo crec que també es podrà entrar. Però això en qualsevol cas segur que si cliquen a la pàgina web la Fàbrica dels Somnis dona tota la informació perquè té un propi dispositiu web que informa de tota aquesta informació concreta de la Fàbrica dels Somnis. Molt bé, ens truquen de les Guardioles i el veí o veïna que truca diu: ja sé que al meu barri no hi ha comerç i que els llums de Nadal es posen més on hi ha comerç, però el barri està una mica trist comparat amb altres zones de Molins. Bé, la raó és aquesta, és a dir, nosaltres hem anat creixent la il·luminació dels barris, és veritat que hem potenciat sobretot en el centre de la vila i en el que és la zona comercial del barri, els llocs on hi ha comerç, i en la resta de barris hem posat bones festes o una entrada en el barri, no? Ara, concretament a les Guardioles, no sé si realment hem posat alguna cosa o no, segurament està a cavall encara els dels dos barris, de la Riera Bonet i de les Conserves, que sí que ho tenen. En qualsevol cas, és veritat que és un barri que s'està acabant de desplegar, és un barri que jo no diria trist, diria que encara s'ha d'acabar d'omplir de contingut. És veritat que hi ha edificis que s'estan construint i en prenc nota perquè segurament, si no és aquest any, en els anys propers segurament que algun detall amb el barri de les Guardioles i en respecte a les llums de Nadal tindrem segur. He vist en algunes poblacions i algunes ciutats en què amb això dels leds i que no hi ha una despesa econòmica més, s'ha posat tot com molt il·luminat i amb molt engalanat, tot plegat. Jo no hi he passat encara per Molins de Rei al vespre, perquè clar, això has de passar de vespre per poder veure les llums enceses, però hi ha hagut un desplegament més... Portem 5 anys de desplegament perquè hem canviat la dinàmica de les llums de Nadal a Molins de Rei en els últims anys, i això li puc dir des de fa 5 anys. Pràcticament fa 5 anys qui posava les llums de Nadal eren a cada carrer el comerç del carrer. Llavors fa 5 anys que vam dir, escolta, això ens toca fer-ho nosaltres, i això farà l'Ajuntament. I per tant, des de fa 5 anys que hem invertit en llums, i per tant hi ha determinades llums que les hem comprat l'Ajuntament, d'altres les lloguem, i a poc hem anat fent més llums. El mercat municipal està il·luminat d'arbres, en posàvem un, ara n'hi ha 3, també perquè també hi ha el barri de la Granja, també hi ha el barri del Canal. Hem posat elements, encara que és pocs en comparació amb la resta del poble, però en cada un dels barris hem volgut tenir un detall, i després també, enguany, també ho hem fet al Palau Requesens, el mercat, que queda molt il·luminat, i després elements significatius com el terraplè. Hem anat fent, i l'objectiu és mirar d'anar ampliant. Ara, pretendre que les llums arribin diguéssim, a tots els barris, com la dimensió del que té el centre de la vila, és molt difícil, perquè llavors segurament entraríem en el fet de, bueno, si hem de fer aquesta despesa o no hem de fer aquesta... Hem de trobar sempre el punt d'equilibri. Jo crec que Molins sobretot se significa pel seu comerç i la seva restauració. En aquest sentit, entre el centre, entre la Fàbrica dels Somnis, que és un altre esforç, perquè també ho hem de destacar, no? A vegades ens diuen que és que hi ha determinats serveis que ens venen de fora a veure-ho, i un d'ells és la Fàbrica dels Somnis, que no és tan habitual en altres municipis. I amb la Fàbrica dels Somnis és un esforç molt important que fem també, que a més ens il·lumina tot l'edifici del molí. Per tant, jo crec que hem progressat, no descartem continuar incrementant aquest esforç per tal de, evidentment, ser atractius també i donar aquesta alegria al Nadal que jo crec que és important. Bueno, jo sempre amb aquestes coses també animo amb els ciutadans. També hem de fer una miqueta allò de dir, bueno, anem a... Encara que sigui posar unes llumetes en el balcó, alguna cosa, avui en dia que hi ha tanta cosa solar, que quan arriba la nit s'encenen. Home, jo animo la gent a que doni una mica d'alegria també al seu carrer, vull dir que hi ha gent... Mira, l'altre dia, no sé si era Premià de Mar, que sortia a un carrer, que el tenen allà, allò sembla un festival de llums, no? No dic tant, però sí que una mica donar el toc, perquè això també a la canalla els hi dona també una sensació de preguntar-se què és el Nadal, perquè ens hem quedat a vegades una mica amb el tema comercial i de llums, però el Nadal són tantes més coses, però sí que és bonic, de dir, i ara que ha vingut són el unes fred dates... encara més, perquè fins ara que no havia vingut el fred, però ara que ha vingut el fred és veritat que ja convida a engalanar els carrers, les cases i les tradicions que al final diuen que has de fer el pessebre el dia de Santa Llúcia. Aquest dia 13, de desembre. Vull dir que les tradicions jo crec que són importants. Jo crec que és veritat, estic d'acord amb vostè, que a vegades s'estan plantejant determinats debats sobre com ha d'anar.
Jo, en aquest sentit, soc bastant tradicional, no? I crec que allò que hem viscut s'ha de poder fer amb respecte, evidentment, a la societat actual, que no és la de fa 50 anys, però la tradició jo crec que s'ha de mantenir. Bé, ens truquen del barri de la Granja, i el veí o veïna que truca diu: és cert que es remodelarà la zona del terraplè on hi ha el Lidl? Es farà zona de vianants i trauran aparcament? No, no és això. Allà ja vam fer una sèrie d'actuacions, al carrer Roseta Canalies i al passeig Terraplè amb carrer Verdaguer. Ja vam fer una sèrie d'actuacions per facilitar la mobilitat del barri de la Granja. El que segurament aquest veí de la Granja pregunta és perquè ara fa uns dies finalment vam signar un conveni amb aquest establiment comercial del Lidl perquè realment estaven compromesos en la millora de la mobilitat del barri, per tant, un conveni pel qual l'Ajuntament rebrà més de 100.000 euros per fer actuacions de mobilitat. Algunes són les que ja va avançar l'Ajuntament, com aquest doble carril de sortida del passeig Terraplè a l'hora del Verdaguer per girar a la dreta i un segon carril per tirar recte al passeig Terraplè i no col·lapsar, facilitar la sortida del barri de la Granja. I d'altres que va ser un aparcament diguéssim, una línia d'aparcament al carrer Roseta Canalies. Ara el que hem de fer és controlar que realment el carrer Roseta Canalies, més que fer-ho peatonal, és que sigui només d'ús dels veïns. I a més establir una cruïlla elevada en carrer Roseta Canalies en Parcers per encara pacificar molt més el trànsit en aquesta zona. No arribarem a l'extrem de fer-ho peatonal, però sí facilitar i pacificar més el trànsit. I alhora també sense voluntat de treure cap aparcament, al revés. Deixi'm dir que en el barri de la Granja en els 2 últims anys vam guanyar aparcaments, perquè vam guanyar aparcaments en aquesta zona i perquè a més en la Rambla de la Granja, com a resultat d'una de les propostes que va sortir dels pressupostos participatius, vam ocupar tota una línia d'aparcament que era en línia, en semibateria, i per tant, entre els 2 costats de la Rambla de la Granja es van crear aproximadament 40 places més d'aparcament a la Rambla de la Granja, que van anar molt bé, la veritat. El que passa és que no es para de comprar vehicles a les famílies, no? Jo no estic d'acord amb aquesta... Les dades no diuen això, tampoc. Una cosa és la nostra generació, una altra cosa són les generacions que venen per sota. Hi ha gent que ja no... I cada cop és més modalitat, a vegades, inclús de compartir cotxes, de no tenir-ho en propietat, alguns més ús del transport públic. És evident que en determinats casos es necessita el vehicle, i segurament en Molins de Rei és diferent que a Barcelona, però en Barcelona molta gent comença a renunciar a tenir un cotxe. No. Perquè diu, escolti, per la vida que faig i depèn com... Difícil d'aparcar i difícil de circular. Té un cost, i el transport públic al final s'està potenciant i està batent rècords també. I per tant, el sentit de la propietat ara també és un altre. L'altre dia veiem pels continguts, cada cop en comptes de comprar un vinil ens fem de Spotify, en comptes de comprar ens fem de continguts. Aquí jo crec que determinats usos estan canviant. Necessitem llocs per aparcar, per descomptat. Està creixent el volum de matriculacions al ritme que creix la població? No. Ara, necessitem espais per la mobilitat, sens dubte. Molt bé. Ens truquen del barri Centre i el veí o veïna que truca diu: quan acabin les obres de Can Ametller, es tornaran tots els serveis que hi havia i ara s'han traslladat? Sí. Quins serveis hi eren? Els serveis d'atenció als serveis a les persones, perquè hi ha serveis socials, els tècnics d'esports, de cultura, tornaran tots menys el de joventut, que quedaran ubicats al mòdul C per centralitzar tots els serveis de joventut. La resta, els serveis socials que estan a la Federació Obrera i altres tècnics que estan en aquesta planta del Molí sí que tornaran al mateix lloc. Si més no, fins que trobem un lloc que ens ha d'aparèixer d'aquí 2 anys per tenir la centralització de part dels treballadors de l'Ajuntament i ens permeti desallotjar Can Ametller per fer la segona fase del Museu Municipal i finalitzar el Museu Municipal també. Però si han començat ara al novembre, a l'entorn del mes de març, abril, tenen previst finalitzar les obres de Can Ametller i, per tant, els treballadors municipals que ara estan a la Federació Obrera, bàsicament, tornaran a Can Ametller. I una pregunta, senyor alcalde, que jo moltes vegades em faig, quan entro a vegades a l'Ajuntament, quan hem fet alguna entrevista o... Aquest Ajuntament està previst un canvi d'ubicació o un nou edifici o es seguirà
mantenint l'Ajuntament actual? Ara actualment estem fent un estudi a totes les dependències municipals, perquè ara es plantegen oportunitats per redimensionar, reubicar i començar a tenir unes dependències municipals, diria jo, més dignes, perquè algunes no ho són, no només des d'un punt de vista de l'espai dels treballadors, sinó també d'atenció al públic, i tenir una sala de plens que ara mateix no és accessible, l'Ajuntament és el primer que ha de donar exemple en aquest sentit. Per tant, ara s'estan donant oportunitats. Aquest dijous tinc cita amb el notari perquè l'Ajuntament adquirirà tot un edifici com l'antic edifici de l'Auto de la Generalitat de Catalunya, que passarà a ser propietat de l'Ajuntament de Molins de Rei. Per tant, on està ubicat aquest edifici? Està al polígon del Molí, a les portes del polígon del Molí, caminant tampoc és que estigui a 10 minuts de la plaça de l'Ajuntament actual, i això ens permetrà tenir 1.500 metres quadrats d'oficina i 900 metres de magatzem, on, entre altres coses, podrem ubicar de manera digna i segura totes les reserves del Museu Municipal, cosa que fins ara no podíem fer. I a més ubicar els serveis de l'empresa municipal. Però és que al damunt ens han d'aparèixer més oportunitats. I per tant, hem de fer aquest croquis de totes les dependències que tenim, que per mi tenen dos objectius. Aquest pla i les decisions que hem de prendre tenen dos objectius. El primer de tot és que l'Ajuntament adquireix patrimoni. I no és el mateix adquirir patrimoni que haver d'estar pagant sempre lloguers. I per tant, nosaltres hem donat unes directrius molt clares, perquè per mi aquest mandat, entre d'altres coses, ha de ser un dels mandats en el que l'Ajuntament s'ha de treure molts lloguers de sobre. Perquè això sí que és una motxilla passada que ha de tenir data de caducitat. Perquè, escolti, jo li poso un exemple. Les actuals dependències de sostenibilitat i territori, que estan a l'antiga biblioteca, són un local de dependències municipals d'aproximadament 400 metres quadrats, que l'hem llogat durant 25 anys, ara actualment a un preu de 58.000 euros a l'any. Escolti, això són molts diners en molt de temps. Això no pressuposa es nota. Si haguéssim tingut una opció de compra ja hagués pogut ser nostre. I com aquests, no d'aquesta dimensió n'hi ha d'altres. Per tant, el que ens hem fixat com objectiu en aquest mandat és alliberar-nos de lloguer, vol dir adquirir patrimoni, vol dir tenir les nostres dependències. Si a més podem centralitzar-les i tenir-les de manera més digna, és el que hem de ser capaços a l'hora de dir, escolta, quines dependències tenim, quines dependències tindrem d'aquí 3 anys amb la creació de noves oficines i quin creiem que són les necessitats de l'Ajuntament d'aquí a 5 o 10 anys, tenint en compte, a més, les condicions actuals de treball, que des de la Covid ens han canviat. Perquè la gent treballa, perquè ja es poden començar a imposar maneres de treball que no són tothom amb la seva taula, com sempre, i per tant, això jo crec que ens ha de permetre avançar molt en els 2 propers anys. Bé, tenim una trucada del barri del Canal i el veí o veïna que ens truca diu: els pisos que es faran al barri de les Guardioles, saben quin preu tindran els lloguers? Sí, aproximadament del preu concertat que és, que si no m'equivoco era aproximadament de 9,2 euros metre quadrat. Això vol dir que un pis d'uns 60 metres quadrats estarà de l'entorn de 550-560 euros de lloguer. Per tant, la bona notícia és aquesta, és que estem fent 2 promocions que sumen 79 habitatges, tots ells de lloguer, en aquest cas. El perfil de l'usuari, del llogater, és... Divers. Això les bases... No és allò de destinats per gent jove o destinats per... No, anirà destinat per tots els públics. I per tant, reservarem uns per gent jove, reservarem alguns per famílies monoparentals, alguns per la gent gran, alguns per sèniors, diguéssim, alguns per discapacitats també, i per tant farem una divisió per a aquests blocs, que és el mateix que vam fer quan vam fer el sorteig de la darrera promoció de l'IMSOL, que van ser 61, si no m'equivoco. Ara són 2 promocions que sumen tots 2 79 i puc afirmar que són 79 de lloguer que s'estan fent i que, per tant, de l'entorn d'aquí 12 mesos com a molt, segurament ja posarem en funcionament les bases i els processos d'inscripció per fer el sorteig i atorgar aquests habitatges que d'aquí un any i mig, 18 mesos, han de poder estar ocupats. Les persones que estiguin interessades
Han de ja estar registrades en Tothom haurà d'estar registrat. l'oficina d'habitatge? De demandats de pisos de protecció oficial, sí. Això es poden adreçar A l'oficina de l'habitatge. a l'oficina d'habitatge. Molt bé, i em sembla que tinc la darrera trucada, sí, perquè ja ens queden 10 minutets i hem d'acabar de parlar d'aquests Nadals i de Reis. Del Barri Centre ens truca un veí o veïna que diu: les activitats que s'han fet al mercat aquest mes de novembre han estat molt bé. Ho seguiran fent altres mesos? I jo pregunto, quines activitats han fet que me les he perdut? Ai, és que no pot estar al dia de tot, és que fem... No, hem fet activitats de promoció del mercat. Com saben, aquí n'havíem parlat en alguna ocasió, que estem en un projecte de fons europeus que ens ha representat una inversió de 390.000 euros en el mercat municipal. Entre altres coses hem fet aquests, com li diuen ara, aquests box que permet entregar la compra feta i són box refrigerats, de manera que diguéssim, l'usuari, el client, va buscar la compra a les 9 o a les 10 de la nit i no fa falta que el mercat estigui obert, però també farem, diguéssim, accions per facilitar l'accés a l'habitatge, al pàrquing del mercat municipal, per tant, accions que van en promoció de la mobilitat i del pàrquing del mercat municipal, i també hem fet, això anava acompanyat d'un pla de dinamització del propi mercat municipal, que són aquestes activitats encarades als nens petits, encarades a la gent gran, encarades a una degustació dels productes del mercat que hem anat fent al llarg del mes de dijous, els mercadijous que fèiem, i que després va comportar un sorteig, ara fa 2 setmanes, el dissabte. Aquesta campanya com a tal no la farem més, perquè anava condicionada i era el que fèiem amb aquesta activitat, però ja li dic que al gener hi haurà una activitat que faran els propis venedors del mercat i, per tant, podem dir que entre el desembre, que és un mes fort, el novembre el que hem fet i el gener també un altre mes, tindrem 3 mesos d'activitat forta del mercat municipal. Que això va acompanyat, a més enllà de la inversió que estem fent, amb el concurs actual que estem fent per mirar d'omplir les parades que actualment estaven buides i que durant un temps han estat buides. I estem en plena fase de valoració de les ofertes, diguéssim, per poder ocupar les parades del mercat que estaven buides i, per tant, dinamitzant al màxim el mercat municipal, perquè per nosaltres és molt important, des d'un punt de vista també de dinamització del comerç en general i del centre de la vila. Bueno, jo no sé, potser em fico on em manen, però el mercat va fer durant uns anyets curtets, durant la fira, feia degustació, posaven allà unes taules dintre i tal, i em sembla que l'any passat, quan vaig anar, no hi havia. No sé, m'agradaria veure... Era la fira? A la Fira de la Candelera, sí, perquè normalment la meva colla anem a esmorzar. Val. I aleshores era un dels també redescobriments, i a més estava molt bé, molt bon tracte i molt bon producte. És que era una època, és un cap de setmana complexa també per Molins de Rei, ho sap vostè, i també per les parades que a vegades diuen, escolta, no sé si és el millor dia pel mercat, des d'un punt de vista tot el que hi ha fora. I per això li feia la pregunta, perquè quan sí que el mercat s'omple per degustar els seus productes és quan fem el shopping night. Aquest dia de sortir al carrer, totes les activitats, el mercat també surt i la veritat és que és un dia de tapes del mercat que té molt d'èxit. El mercat de Molins és molt important, fa activitats contínuament, i és evident que és un mercat que, com tots els mercats del país, s'ha d'adaptar als nous temps, i per això estem fent aquestes noves dinàmiques i aquestes noves possibilitats d'adquirir la compra pels nous públics, pels públics joves que a vegades no se senten atrets per l'horari habitual del mercat i per tant necessiten aquesta ampliació horària perquè puguin tenir i rebre el producte que compren. Bueno, és una nova experiència també per l'usuari, pel client, poder utilitzar aquests mecanismes i comprar al mercat. Que l'important és comprar al mercat, comprar en el comerç del barri, comprar, s'ha de dinamitzar. És el que ens donen la vida, vull dir, al cap i a la fi, quan comencen a tancar tendes, allò es converteix en un carrer que ni es passeja, i això ha estat així. Bé, anem a parlar una mica d'aquestes festes del Nadal, ja ens ha parlat de la Fàbrica dels Somnis, però hi haurà més coses, hi haurà més activitats, perquè d'aquí
aquí fins que vinguin els Reis i deixin ja tota la seva càrrega que porten des de no sé on, i ja se'n vagin. Allà hi ha tot un seguit de programa, d'activitats, no? Activitats culturals, tenim activitats tradicionals, com cagar el tió, també, i per la canalla. Tindrem la recepció del Patxamalí, tindrem la Fira de Nadal, el cap de setmana del... No, és aquest cap de setmana, perdó, aquest cap de setmana, el dia 14 i 15. Bé, la veritat és que cantades de Nadal. Jo crec que Molins és un municipi en aquest sentit molt viu, i que té totes aquestes activitats i que, per tant, dona motius per quedar-se, per disfrutar, per aquells dies que veus a la gent, no?, amb compres, amb regals, que a vegades si vas a empreses malament, perquè com t'aturis gaire pel carrer amb les parades i tota la gent que trobes pel carrer, doncs fas poble. Al final, en definitiva, fas trobada, fas centre i fas poble, no? I jo Molins crec que dona això, se'ns reconeix com això, i és un punt d'atractivitat per la comarca, com dic sempre. Molt bé, senyor alcalde. Doncs, no sé, aprofitant que ja ens n'anem de l'any, ja se'ns acaba. Està demanant que acomiadi l'any i no me'n faig a venir encara, Jo porto dient diversos programes a diversos alcaldes i alcaldesses que a mi aquest any se m'ha fet molt curt. I com vagi la cosa així, l'any que ve, que només entrar ja començo a fer 65 anys, vull dir, passarà volant i això no pot ser. Que jo vull arribar com aquesta parella de 83, amb ganes de seguir vivint i il·lusionant, no? Però sí que és cert que tenim ara l'oportunitat, senyor alcalde, té una càmera a la que es pot adreçar per el que normalment es diu en aquestes dates i que es desitja amb tot el cor. Primer li diria, no? És a dir, són dates de família i dates de celebració, però un record molt especial per totes aquelles famílies que a vegades, perquè han tingut la pèrdua d'algú estimat, no ho veuen amb tota l'alegria que ho veuen les famílies que no han tingut aquest cop, diguéssim, emocional. I per tant, el Nadal al final sempre és això. És veritat que no hi ha l'obligació de passar-ho bé en el sentit que hem de retre homenatge als que no hi són, i per tant a vegades sempre tenen aquest punt agradós les vacances, perquè ens en recordem i voldríem gaudir d'aquells que no hi són. I des d'aquest punt de vista, desitjar a tothom que tingui unes bones vacances, que han de servir per això, per descansar, per també asserenar-nos una mica i estar amb la família, amb els que hi són, gaudir pels que hi són, i per tant que, i ho deixo per un altre dia segurament, aquests sentiments de pau i solidaritat que són molt macos però que veiem que estan colpejats diàriament, que són difícils que es produeixin, i per tant a treballar per el més proper que tenim i per tant que tothom gaudeixi al màxim d'aquestes festes de Nadal. Doncs moltíssimes gràcies, senyor alcalde. Ens tornarem a veure al mes de gener, haurem canviat l'any, haurem acabat ja de dir, ostres, ja han passat les festes, menys mal, perquè sempre aquestes coses, no? Ja sap que a Molins, però a Molins de seguida estarem a la Fira Candelera. A Molins ja sap que comencem l'any molt fort. Si és que no parem. És un no parar, és un no parar. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies a tots vostès per haver estat amb nosaltres en aquest programa, i també agrair moltíssim a les persones que han participat a través de les línies telefòniques. Ha estat avui una ronda de trucades del mes d'hivern. Felicitar amb aquests pares que seran pares ara en aquest 2025 i amb aquests avis que ens han trucat i que, bé, espero que estiguin assentats en el sofà disfrutant d'aquest petit programa que és Panorama Municipal, el que agraïm moltíssim al senyor alcalde la seva presència, la seva col·laboració durant tots aquests anys, i ens tornarem a veure molts anys més. Ho esperem. Moltes gràcies i molt bona sortida de l'any i entrada. Molt bones festes. A reveure. 2025. Bona nit.